el contrari. Tingueu-nos ben a punt i sí que pugueu fer retuits, tuits a WhatsApp, pengeu-lo a Facebook, tot el que vulgueu. Tot el que faci falta. Prepareu-vos, doncs, per veure l'espot de la campanya al sí! Adéu. Adéu, mestre. Adéu, pors. Adéu, injustícia. Adéu, incerteses. Adéu, amenaces. Hola, llibertat. Hola, futur. Hola, país nou. Hola, república.